mateix, estimat. Què fem aquí? Jo estic aquí perquè per dos o tres factors que em semblen importantíssims. Un, per un factor de confiança. Perquè crec que en la política, tal com està avui les coses, la confiança és molt important. I a la demarcació de Girona hi ha una gent que m'estimo molt, que el conec des de fa molts anys, i que seran sempre lleials a ser principis. Ho dic perquè això m'ha ajudat molt. Ara, les raons profundes, a banda d'aquesta, és que jo crec que estem davant d'un embat de pandèmia econòmica impressionant, on el que es posa en dubte i és tot el sistema. I aleshores penso que ja que el mateix sistema és incapaç de corregir-se, perquè hi hauria l'esperança de que els que avui en dia, d'alguna manera, sobretot els polítics que estan dins del sistema, potser podrien corregir les direccions o les seves expectatives, crec que aquesta feina l'ha de fer l'esquerra radical. I per tant, a mi, la CUP, en el seu aspecte de lluita social, d'expectatives de canvi estructural des de cooperativisme fins a la feina dintre del que podria ser sostenibilitat ecològica, etcètera, etcètera, em sembla que és de primera necessitat. O sigui que seguim aquest sistema no és la solució. I per tant hem de trobar alternatives i hem d'ajudar a la gent que planteja alternatives. I jo és una de les causes més importants per que estic aquí. Doncs jo, bueno, jo ho subscric. Doncs m'ho poses molt fàcil per respondre't, perquè jo crec que has dit tres coses que així em fan pensar. Una és quan parlaves de la crisi sistèmica, i fa molt poquet, si poquet és tres setmanes, un senyor d'aquests que manen molt, que no és ni menys ni més que el president del Club de Davos, sí, els amos del món. Sí, els amos. A la darrera reunió va dir molt poques vegades la desigualtat havia anat tan malament. No podem seguir en un model econòmic basat en el càlcul egoista, amb desregulació fiscal, amb evasió d'impostos, regit únicament pel principi del màxim guany amb el mínim temps i amb externalitzacions ambientals. Si això ho diu el president de Davos, què no dirà als ciutadans de peu d'aquest país encara per fer? No? I per respondre a això, hi ha dues coses que a mi em sembla molt urgent en l'actual moment que vivim, que és no tant mirar dalt, a veure què diuen els que manen, sinó mirar al costat. No? I quan mires al costat, els companys que parlaves, siguin de Viladamat, de Verges, no? Et troba gent que fa molts anys que està construint un país diferent, que cada dia fa un país diferent, perquè l'únic lloc de batalla, i això també ho hem après de tu, és el present i és la teoria de les formiguetes. Això va molt més enllà també de les cicles, no? I moltíssima gent. Aquest país s'ha aixecat des de marges, sí, i tangents. I anem això a saber que sí, que òbviament ara estem en unes eleccions molt, molt estranyes, amb una crisi brutal, no? Que pretén redefinir-ho tot i que el dilema global i local és si el futur serà molt més democràtic o molt menys democràtic. I alguns s'entesten, no?, en retrocedir a marxes forçades. Però en un altre aspecte, jo tenia al principi de la pandèmia l'esperança ingenua, però clar, un cantant, si no és ingenu, per què serveix? Aleshores, vull dir, que la classe política democràtica, jo crec que encara n'hi ha de classe política democràtica, malgrat de la perversió des de la Segona Guerra Mundial fins aquí, de la classe política, ha sigut espectacular. Però jo somiava al principi de la pandèmia que era l'ocasió perquè la classe política que està en el poder prodemocràtic, des de la Merkel fins al Macron, fins bé a saber, sí, i amb totes les cometes que calgui, se n'adonarien que o ells fan un cop de força contra les oligarquies econòmiques o el seu paper són de titelles manipulats. O sigui, és una totalment humiliació del poder polític a la que assistim, no? Jo em pensava que des del poder polític serien capaços de dir abans de ser titelles lluitem fins al suïcidi. Perquè, clar, si no, potser la Merkel no cal. Però què serà la successora de la Merkel o el successor del Macron si continuem així? A més,
una cosa que ho has insinuat, però que m'agradaria incidir, és que aquest sistema polític que se'ns imposa només pot funcionar sota dictadures. Per tant, com que no són capaços, etc, etc, a mi encara em radicalitza més, perquè ja no tinc cap esperança amb el possibilisme d'una variació des del poder polític i d'un enfrontament contra tot això. I per tant, jo crec que al final la confiança és en la resolució que prengui el ser humà, s'organitzi i el que hi ha organitzat ja, com les bases populars, que en aquest país són moltes, doncs potenciar-ho al màxim i aviam si podem buscar alternatives. O sigui, no sé, jo ho veig així, eh? La Yayo Herrero, que és ecofeminista, defineix el març de l'any passat com un minut de claredat. De sobte, a tots se'ns va fer la llum i vam dir sobre quin món real estem vivint. No? O sigui, una normalitat que no existia tampoc abans, ni amb la crisi de refugiats, ni amb la guerra síria, i era una oportunitat per aprendre. No? I dèiem, aprendrem, o sigui, aprendrem a aprendre o tornarem a desaprofitar aquesta oportunitat molt ràpidament, allò que anomenem sistema ho ha tancat tot perquè no es pugui aprendre, no? Ni perquè hi hagi altres formes de viure i conviure en comú. I acabo per on deies, que em sembla importantíssim, i amb alguns amics de baix, no? Quan parlem d'aquesta dècada catalana tan excepcional, ara ho poso un positiu, no? De tanta gent esforçada, no? I implicada en construir un present i un futur diferent, el que més els sorprenia no és les dificultats que tenim, ni les contradiccions, que són moltes, sinó era aquest nivell d'autoorganització social, civil i democràtica, que a més són xarxes, que la xarxa l'1 d'octubre serveix per aturar desnonaments, per intentar pensar una cooperativa d'energia, sí, per fer xarxes de suport mutu enmig de la Covid amb la gent gran o amb la gent que no accedeix a xarxes. És això. La democràcia des de baix. Per tant, democràcia des d'aquesta perspectiva d'aquest cicle republicà independentista que estem vivint, no és votar que les urnes van arribar per quedar-s'hi, per votar-ho tot, no? Per decidir entre tots i debatre entre tots democràticament. I la democràcia és cada dia. O sigui, són moltes tardes ocupades. No és votar cada 1.500 dies, és perdre moltes tardes ocupades. No? I això ho estem fent cada dia. I això és el que l'Estat, és el que li fa més por. O sigui, el dia que això no hi sigui, l'Estat guanya. No, però hi ha una cosa molt curiosa, i fixa que la repressió ha sortit primer ells pensaven que eliminant dirigents polítics ja n'hi havia prou, però fixa que últimament la repressió ve de sempre cap a bases. O sigui, aquests 3.000 vol dir que han entès que la conjuminació de xarxes a Catalunya per ells és perillosíssima, no? I després em sembla que comencen a entendre, però això no sé si n'hem de parlar, no? Però com que estem a taula lliure, és de que per nosaltres el nacionalisme no és el nacionalisme de domini, sinó que és el nacionalisme d'alliberament, que és una cosa que jo insisteixo molt últimament, perquè ens hem de treure de damunt el complex de ser nacionalistes d'alliberament. Clar, es posen dins del nacionalisme el mateix. Europa és el resultat del domini dels nacionalistes de domini, precisament, no? Però clar, no hi ha països, no hi ha certs humans lliures en països que no són lliures. I a mi estic aquí, amb la gent que proposo que la gent voti, la CUP, i el guanyem, per això també, perquè conjuminen molt bé una cosa que és essencial, que és l'independentisme com ideologia. O sigui, què collons que el nacionalisme no és ideologia? I tant! Hi ha un nacionalisme de domini que és una ideologia ultradretana que no dona als col·lectius la possibilitat de ser, i hi ha una ideologia nacionalista d'alliberament que és aquella que diu és que nosaltres, per ser humanament lliures, necessitem un país lliure. Això que és tan evident, com que la història l'han escrit els nacionalistes de domini, sí, per dir-ho d'alguna manera, ens han venut aquest valor i l'acceptem. Jo crec, per exemple, i no em vull citar, no m'agradaria citar, però que els comuns viuen sobre aquesta estafa semàntica, no? Ells es pensen que ser nacionalistes d'alliberament és un pecat semàntic, no, és l'alat de l'abecedari. O sigui, si no hi ha un país lliure en certs humans lliures, totes les altres llibertats són impossibles d'accedir-hi.
d'una manera honesta. I per tant, jo això m'interessa molt remarcar-ho, i sobretot quan s'és d'esquerra, perquè crec que nosaltres hem de... Jo la meva aspiració és ser ciutadà del món, però sense arrels no. Sí, sí. I jo per ser ciutadà del món necessito primer tenir el dret a ser ciutadà d'un país, d'un col·lectiu. Això és el que me dona dret a ser ciutadà del món, si no, sóc un ciutadà del món castrat, perdó, escapçat. Sí. I estic amb això perquè penso que això els companys que jo conec de la CUP ho tenen molt clar. Per dir-ho d'alguna manera, sóc molt copaire, només que la meva experiència en el món parlamentari institucional del Parlament, per dir-ho, quan vaig ser 2 anys al Parlament, vaig veure que aquesta praxis que serveix molt per la vida social, d'organització, d'ajuntaments, de col·lectius, etc., en el Parlament té moltes dificultats. Sí, sí. Jo crec que sí, perquè jo recordo que amb la por del 2012, la primera vegada, que per això també estem aquí, perquè som una continuïtat de qui ens ha precedit en la lluita i els que vindran després, sí. També dèiem, estem a dins com a expressió de l'enfora, és a dir, que l'enfora refugni a dins, i el cicle que vindrà a partir de dilluns ja veurem com queda, però passarà el mateix. Mm. O hi ha ritme a fora, o hi ha batec democràtic a fora, o és molt difícil que bategui a dins. És a dir, jo sempre ho expreso amb les bales de goma, no? La prohibició d'aquelles bales de goma sense la lluita incansable de l'Ester i tot el moviment solidari que es va generar al seu voltant, que van saber capgirar la consciència del país i dir no volem més persones que quedin cegues per un rebot a terra d'una ruleta russa absolutament, en fi, és això, criminal, al final. Però jo crec que dius coses que van al moll de l'os d'una reflexió que també és que serà molt difícil sortir d'aquesta, sí, vale, d'acord, la situació és la que és, però més difícil serà no fer-ho. Saps, m'ha recordat un periodista al principi, just abans de la campanya, amb la Dolors Estada, m'hi van dir, mira, és una bona forma de... Com comenceu la campanya? I vam dir, doncs mira, amb el Constitucional tombant el decret de lloguers. Mm. Amb l'Audiència Nacional enviant Pablo Hasél a la presó. Sí, bueno, això... Amb el TSJ decidint la data de les eleccions i amb el Suprem dient que recorre el tercer grau dels presos polítics. I això és aquest país, és l'expressió del país. 48 hores condensen 3 anys de doctrina del xoc i de que pretenen guanyar. No? Per la via judicial i repressiva, que saben que mai guanyaran a les urnes. I aquí volia arribar. Jo, efectivament, sóc independentista perquè sempre he estat obertament en contra del nacionalisme d'estat. I jo el que combato des de fa molts anys, venint de Zamora, i la meva mare igual, que ja fa molt de temps que em supera per l'esquerra, no hi puc fer res. Però el mateix, el que no accepta és que no hi hagi el respecte entre iguals, entre cultures, entre nacions, sí, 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 i entre llengües també, no? I és aquest combat, tu ho has dit, i a més ho deia Pedrolo, o sigui, no és el mateix del nacionalisme d'estat que el nacionalisme d'alliberament, no? I hi ha aquesta ridiculització, no? A més del domini dels estats, no? El nacionalisme d'estat tipus Erdogan, que a vegades tant s'apropa, no? Doncs és el pitjor nacionalisme que hi ha, que és no? Aquesta construcció nacional espanyola que sempre ha fallat. No hi ha res que separi més els espanyols, com diu un amic, que la unitat d'Espanya, que és el que ens fa separar sempre. I no tenen una nació alternativa, la dels Borbons, no? I les colonitzacions. Tenen dos fets, diu aquest amic, no? que és l'Alba Rico, i deia, tenen dos fets nacionals que podrien reivindicar, la guerra d'independència i el gol d'Iniesta. No? Això és el que podríem, no? I no ho diu, no ho diuen, no, ell està molt preocupat per la construcció nacional espanyola, com s'està fent, i fins i tot una persona com Juan Manuel de Prada, que és un gran conservador catòlic i espanyol, per dir-ho així, sent espanyol tan legítimament com nosaltres en catalans, fa un any va dir, Catalunya és una nació com una catedral, i estic espantat de l'anticatalanisme que escolto jo a Madrid. O sigui, de la part salvatge, farèstega i brutal amb el que s'intenta ridiculitzar, humiliar, i a no rear, ni que sigui mentalment, no? Altres formes de viure i conviure en aquest món. I al final, clar, internacionalistes sempre, també per això estem aquí, lliures els pobles i iguals les persones. Aquest és el... No? Són la... L'ABC, l'ABC de la llibertat, sí. Hi ha una altra cosa molt curiosa en l'estat espanyol i a casa nostra,
que a mi sempre m'ha destorat el cap, i deu ser perquè sóc gran, no? Però... I és la capacitat de sectorialitzar la democràcia. O sigui, és evident que no hi ha llibertat d'expressió, però Espanya és una democràcia. Sí, sí. Dius, com per ser, escolti, no, vostè té una vaixella. Si se li trenquen 10 plats, ja no té vaixella, té una altra cosa. Té plats, té gots, té cafè, etc. Però no, no té vaixella. La democràcia passa exactament. I en aquest país s'ha acostumat, s'ha autoconvençut l'estat espanyol, i en aquí, déu-n'hi-do, bastanta gent, de que seguim en un estat democràtic. No, escolti, la democràcia té 3 o 4 columnes, una fonamentals. Una d'elles és la llibertat d'expressió, l'altra és la separació de poders. Escolti, per favor, això és un desgavell absolut. Vull dir, tenim més presoners artistes que Turquia. Sí. És que, escolti, com s'agafa? I estem en una democràcia consolidada, diuen, però com s'atreveixen a dir-ho, no? La incidència del poder judicial en la política, bé, ells es pensaven que era Catalunya, ara ja se'n comença a donar compte. Tenim un poder executiu totalment lligat de mans i peus davant d'un poder judicial que els hi fot hostis cada dia i que no saben com reaccionar. És que no poden reaccionar. O sigui, és com si el poder executiu hagués acceptat que hi ha una mena de cop d'estat judicial en marxa. Però aquí ningú es preocupa, els intel·lectuals, els grans demòcrates, etc. No? No, és que Espanya és una democràcia. No, escolti, no hi ha democràcies sectorials, no? Jo almenys ho entenc així. I això també és una de les coses per les que estic aquí. Perquè entenc que això es defensa molt bé des de l'espai que en aquest moment m'interessa. Contra totes les lleis del silenci, que no és només el que no deixen que es digui, sinó tots els que callen, no?, quan veuen un atropellament. I aquell que calla davant de l'atropellament d'un adversari s'està condemnant ell mateix també al cap d'un temps. Això, malauradament, és una constant, és una constant històrica. I que al final també fins i tot fa pensar en Merkel, no? Què fa Merkel quan detecta una unitat de l'exèrcit colonitzada per l'extrema dreta? Liquidada. Liquidada. Tanca la unitat i tots fort. I ja està. I així és com es combat el feixisme també des de la institució. No? Sí, sí. Però has dit una cosa que també em fa pensar en la triple excepcionalitat. No? Ara, o sigui, jo quan veig a l'Illa com a alternativa i tot, penso, espera, que la memòria sempre és fràgil en aquest país. Mm. Aquests no són els que van rescatar la banca. Mm-hmm. Aquests no són els de la reforma laboral. Aquests no són, que tu coneixes millor que jo, perquè t'hi vas carallar els de la OTAN d'entrada, no? Vull dir, i abans en parlàvem, abans d'arribar dèiem, el PSOE sempre és el flotador del sistema, sempre ho ha sigut. O sigui, no? O sigui, quan Rajoy fa el que fa, no? I no atén el conflicte democràtic obert que hi ha aquí, qui entra com a salvador i com a flotador és l'avantguarda. Qui està salvant la monarquia, efectivament, i qui salvarà els pressupostos antisocials, que és on volia anar a parar, quan parlem de nacionalisme d'alliberament. Fa un any, just abans de la pandèmia, es parlava de l'epidèmia de la desigualtat. Malauradament, som un sol poble, però no ho som tant. Amb un 35% de la ciutadania en situació de precarietat perpètua i amb un 20% en situació ja d'oberta exclusió social, és a dir, un 55% que no fa vida normal, no viu aquesta vida plena, i espera't, perquè quan acabin els ERTOs el 31, hi ha 170.000 persones amb ERTOs, ha pujat un terç l'atur aquest darrer any, hi ha 120.000 persones més en situació de pobresa a Catalunya, segons el darrer informe d'Oxfam Intermón a propòsit de la reunió de Davos, l'informe que fan cada any, i 1.146.000 catalans viuen amb menys de 24 euros. I si ho entenc bé, els ajuts d'Europa, s'ha fet una llei especial perquè ells puguin controlar i les passant de sempre, abans ho has dit, el 2008 va sortir Sarkozy i va dir reformularem el capitalisme, no? Sí. Perquè això no pot ser, aquesta orgia financera, especulativa, de la voracitat dels carronyaires, no? Van apretar l'accelerador. I a Grècia vam perdre tots. Sí. El maleït 2011 a Grècia vam perdre tots perquè va perdre la democràcia, perquè era un país que en referèndum deia que no, que prioritzava la vida al deute. I tu dius, és possible una economia per la vida? Jo crec que sí, perquè l'economia financiaritzada que va perdre, en veritat l'economia funciona cada dia per una economia, com diria el cooperativisme d'aquest país, no? Una economia per la vida, que posi la vida al centre. I jo crec que cal canviar de model, perquè fer el mateix i esperar resultats diferents és el més inútil
és el més inútil que es pot fer. Per això jo sempre penso que, els polítics, si fossin llestos, els polítics que són opcions de poder, ells se n'haurien de donar compte de que o fan un cop de força contra aquesta economia bèstia, no? Jo no sé com, vull dir, no m'ho puc imaginar, però o són uns titelles, si no serveixen per res. Bueno, com els somnis fa mà i sense permís, hem vingut sense que jo avui, això és una obvietat, però hem fet una mini assemblea. Una assemblea. Hem fet una mini assemblea per dir, en algun moment hem de saber condensar, perquè, no? Perquè la cultura també sabe condensar els missatges. L'hem manipulat o no l'assemblea? Perquè cuidado, que... No, podíem empatar perquè érem dos, però no hem empatat. És per unanimitat. I esperem que, aquests consensos també a partir del febrer del 2021 siguem capaços de desobeir la frustració i la impotència que també genera la repressió. I mirar-nos també nosaltres, jo crec, que ser molt generosos, no? En la necessitat i l'urgència. Jo crec que estem en un context d'urgència i, per tant, aquí hem de suar totes les samarretes. Però en aquesta assemblea hem dit que havíem condensat, ara que es parla tant de vot útil, i més que vot útil, de lluites útils, hem trobat 5 motius útils per votar la CUP Guanyem. I el primer era el vot útil antifeixista, en un país que sap massa bé què és el feixisme, i amb aquesta vergonya de saber que ja estan aquí, perquè ja van treure 240.000 vots. I això, la segona, seria l'activitat antirepressiva desmesurada. Ahir mateix vaig veure com una persona de la Brima disparava en un periodista, i dius, fins on poden arribar, no? I al mateix temps, és el que dèiem abans, mentre no reformi el sistema, mentre... no inventem una altra manera de conviure, això només s'aguantarà per la repressió. I és espantós, no ho hem d'admetre, i per tant hem de lluitar contra la repressió i hem de lluitar, sobretot, contra les causes que permeten que aquesta repressió... Per tant, demano dimissions de càrrecs públics. I la tercera, quina era? Postdata, en la mateixa setmana perseguim la via del vot útil antirepressiu. En la mateixa setmana que s'envia la Tamara, no? Al Suprem, Tamara, no? Sí. Amb la Fiscalia del PSOE. Sí, és a dir, que quan diuen, no, hem canviat, no, hi ha 3.000 persones, estem sota excepció repressiva. Sí. La tercera, hem dit que era el vot útil, vot útil antifeixista, vot útil antirepressiu, vot útil utilíssim social, jo crec, no? Aquest debat de que no som un país normal, amb un 20% d'exclusió, amb un 13% d'atur, amb aquesta lògica de que, no? De que molts pares i mares saben que els seus fills i filles viuran pitjor, molt pitjor, i s'han de construir totes les alternatives. I a més, jo crec que alternatives amb les llums curtes i amb les llums llargues. Les curtes, Finlàndia ha fet una estratègia nacional de sensellarisme i ja no hi ha sensellarisme. Finlàndia ha fet experiències pilot de rendes mínimes i estan funcionant. I això, aquest país ho ha de començar a legislar a dins i a construir a fora, hi hagi o no hi hagi, i per tant el vot de la igualtat, el vot del canvi social, de respondre a la pitjor crisi que ha viscut aquest país, la segona pitjor crisi social des del final de la dictadura, i a més són mesures que urgeixen, i amb les llargues, òbviament, un canvi de model, perquè és tothom que està patint, els treballadors, els exclosos, però també el teixit productiu d'aquest país, que un 65% són petites i mitjanes empreses que van amb l'aigua al coll. Per tant, el vot útil socioeconòmic d'alternatives cada dia. I això necessita coratge i gosadia. Sense coratge i gosadia no, i per això els polítics han de tenir aquesta capacitat de creativitat, d'imaginar coses, la transformació, que és la vella teoria de que la política serveix per transformar, doncs més necessari que mai. I l'altra, la quarta, em sembla que a mi em toca dir-ho de la independència. I tant. Clar, si volem tenir eines per fer tot el que hem dit abans, totes les altres tres, les eines estan només quan les tinguem a les nostres mans. Si no tenim les eines a les nostres mans, tot això és fer volar coloms. I per tant, jo estic convençut de que és indispensable arribar a la independència. És difícil, és complexa, però hem de considerar totes les esquerdes que hi hagi possibles, intentar obrir-les, treballar en el pla social íntim, en l'internacional també, en les estructures de país, etc etc. Però jo crec que si no tenim eines, fem volar coloms, i això sobretot per les esquerres és indispensable assumir-ho.
A mi em fa vergonya que a vegades ho assumeixi més clarament les dretes que les esquerres. Per favor, les esquerres han d'assumir que sense eines no hi ha feina social a fer. Només hem de fer les escorrialles i no citarem l'Ovidi, pobre, perquè sobretot vosaltres. Sí, exacte. No, però jo crec que és indispensable. O sigui, la independència no és un objectiu en si mateix, és només un instrument, una eina per poder transformar la societat d'acord amb la voluntat de la societat. No, és més que això, no? I jo sempre, escoltant la gent que ens ha precedit, sempre he pensat que en un moment en què en el món s'estan construint deserts autoritaris, la construcció de la república és la construcció d'un refugi democràtic on hi cap tothom. I això és el fonamental, és aquest refugi on poder, la possibilitat de fer una casa i de tenir casa i que tothom tingui casa. I això ens porta a una casa que ja és global i és el que hem de dir, que és el darrer vot útil. Podríem dir-ne més, segurament, però Sí, hi ha tal més. com deien abans de la pandèmia els joves que cada divendres omplien els carrers, no? És un vot útil ecologista, és a Sí. dir, perquè Aquest és el top final. estem en un moment de col·lapse, no? I hem dit això, que diríem alhora que I no... per tant, totes les lluites que Sí. fem han de tenir sempre present que hi ha aquesta paret final, que no la travessem, aquesta. O sigui, aquí sí que no hi ha engany, no, no, no. Per tant, no hi ha pla B. Ni pla B ni planeta B. Ni planeta B, sí. Gràcies.